Bueno, jo què sé, és un treball que és molt gratificant perquè jo crec que te fa entendre també quin és el paper de l'intèrpret, no? Ujú. No tant ixa idea romàntica de l'intèrpret un poc com a mèdium, quasi, no? Del Sí. compositor, un poc com si les intencions del compositor, no? Com que passen per tu, tal, no sé què. No és ixa idea mística, sinó és més, jo tinc que interpretar un paper. Què tal, persones? Com estem? Seguim així a la Mostra Sonora de Sueca, en la seva edició número 21, i tenim amb nosaltres a Pau Fernández Benlloc. Què tal, pianista? Molt bé, Benvingut. rebentat, després del Després d'un recital, concert, però la molt veritat bé. és que quan pillem els artistes abans del concert estan bueno, un poquet amb el nervi i ens diuen, pues va anar molt bé, anem a fer això, anem a fer... I ja quan ixes estàs un poc més amb tota Sí, l'energia, no? tot baix. Però bueno, bé. Ha sigut un bon concert, ha sigut un Ah, concert molt xulo, que has sí, presentat amb voluntat d'antologia, no? Era el exacte. títol del concert, amb obres de Berio, de Alberto Posadas, Raquel García Tomás, una estrena, no? Sixto Manuel Herrero. Gràcies, Terrero. Com definiries este programa, així en termes generals? Pues un poc la idea en consonància en la línia temàtica de la mostra, que estava molt relacionada en la relació entre la política i art i demés, Uh -huh, pues, jo vaig prendre... El títol és una cita d'Estellers, uh amb -huh, voluntat d'antologia, uh -huh. i la idea era un poc explorar el concepte de memòria, que és un concepte que és molt rellevant políticament, Uh -huh. i com se tradueix aquest concepte o com s'utilitza com a metàfora en el món Uh -huh. sonor, per així dir. Podria ser una gran pregunta com es pot fer política des d'un piano, no? Clar, sí, sí. Potser el programa que jo he tocat no és tan explícitament polític, en el sentit, no sé, en el sentit de tres obres, jo què sé, les famoses variacions de Rechevsky, Uh -huh. no? Coses així, sinó més en un sentit poètic, metafòric, de què és la memòria i com se pot traduir. Uh -huh. I si idea de memòria a un piano, no? Per Claro. exemple, no sé, la ressonància és una memòria del so, Uh -huh. o quan hi ha una interacció entre el que està fent un piano acústic i el que està fent l'electrònica, Uh ahí -huh. també juga el paper la memòria, diguem, de quin és el material i de com aquests materials s'entrebanquen uns en altres, i Uh -huh. un poc això és la idea. Com s'enfronta un intèrpret a una partitura que probablement no ha tocat mai, no, és nova per a ell, i sap que probablement siga nova també per a qui escolta? Pues és una molt bona pregunta. Així només fem bones preguntes. Així només fem bones preguntes. Però és molt complicat de respondre perquè jo, en el meu cas almenys, jo sempre valoro cas per cas. Uh -huh. N'hi ha peces on, per exemple, l'estrena d'avui, Uh -huh. l'estrena de Sixto, Sixto. a mi no me pareix... És una obra fantàstica, però no és una obra difícil d'escoltar, crec. Uh -huh. És una obra que es pot entendre bé, aleshores ahí directament el treball de l'intèrpret està en fer-la funcionar, en que n'hi ha una comunicació directa entre el que estàs fent tu i el que rep el Uh -huh. públic, no? I entonces és molt més directe. Perquè entenc que és una responsabilitat el fet d'interpretar per primera vegada una obra de cara al públic, però també ha de ser un Clar. privilegi, no? Perquè si tu interpretes una sonata de Beethoven, probablement digues, bueno, part del públic ja estarà esperant una versió o estarà esperant Clar, una manera d'interpretar. jo crec que n'hi ha una espècie de... N'hi ha una actitud dicotòmica un poc, no? Per una banda, fa molta il·lusió, perquè dius, hòstia, això no ho ha sentit ningú, no? Entonces, tu estàs tocant en ta casa i estàs dient, estos sons, per primera vegada en la història, estan posant-se junts, no? Estan discorrent en el temps de manera coherent. Però per una altra banda n'hi ha por també, perquè dius, ostres, igual està el compositor. Quina responsabilitat. Claro, igual el que jo he fet no té res que veure en el que ell ha imaginat, igual arriba, està super descontent de lo que ha fet, o al revés, no? A vegades tu arribes en una versió que pot ser molt diferent a lo que el compositor ha pensat, però de sobte diu, hòstia, això jo no ho havia pensat, però funciona superbé, no? Entonces és molt... Bueno, és un procés molt interessant. És un procés que, a més, s'imagina que anirà evolucionant, no? Clar. Des de que tu reps la partitura per primer cop, comences a provar, Sí. la llitges, toques, Sí. fins a que després, a lo millor, parles amb el compositor, si tens l'oportunitat, Clar. no? I ahir imagina que hi haurà transformacions, no? Clar, canvia tot. De fet, esta setmana sigue prou inoportú, perquè, clar, jo havia estat molt liat aquesta setmana i jo vaig parar en Sixto 3 dies abans del concert. Entonces, clar, és com, o sigui, si ara ve i m'ho canvia tot, estem fotuts, Estem no? fotuts. Però no, per sort, diguem-ne,
la línia un poc en la que jo havia entès la peça i com funcionava tot, bueno, estava prou d'acord amb el que ja havia fet i crec que estava prou content ara, però mai se sap, mai se sap. També imagino que per als compositors ha de ser molt interessant escriure música per al piano, que és, podríem dir, amb tot el respecte cap a la resta, però l'instrument rei, no? En el sentit de que tots han escrit per a piano, hi ha un repertori immens, el repertori pianístic no acaba mai, no acaba mai, però et faig la pregunta com a pianista, com a teclista, no? Com a persona que coneix bé tots els tipus de teclats que hi ha, encara es poden escriure noves coses per a piano? Bueno, yo creo que siempre, ¿no? Sempre. O sea, sempre n'hi ha lloc per a fer coses noves i sempre n'hi haurà alguna cosa que ningú haurà pensat. Jo tampoc, clar, és complicat això, perquè el concepte de novetat o d'innovació és un concepte que jo tinc una relació molt complexa en ell. O sigui, ho respecte moltíssim i entenc que en el món de la música contemporània en el que jo també em manejo és un concepte important, no? El concepte de progrés i d'innovació, però crec que és un concepte també que va lligat moltes voltes a una espècie de necessitat quasi consumista, no? De dir, necessitem fer alguna cosa perquè el públic ha de consumir alguna cosa i això... Perquè a més és un festival de nova creació, ha de ser tot nou... Clar, entonces moltes vegades te trobes en obres, no? Per exemple, a mi l'obra de Raquel García Tomás que toca avui, me sembla que és una obra que no és especialment trencadora, de fet refereix molt a llenguatges tonals i modals però me pareix una obra fantàstica i me pareix que bueno, troba un espai d'innovació també, en aquest cas, perquè avui no l'ha fet en vídeo, perquè no he pogut aconseguir en vídeo, però té un vídeo també, entonces en aquest sentit també té una part molt dramatúrgica molt interessant, però tampoc és res nou, no? Vull dir, el cine mut ja se feia en piano. Sí, no? I no anem a descobrir avui l'electrònica, no? La música en projeccions... Exacte, però sí, no sé, jo crec que sempre n'hi ha... Sempre n'hi ha alguna cosa, sempre n'hi ha alguna cosa. I ha de ser per a un intèrpret que es dedica, com tu, que està molt immers en el món de la nova creació, imagina que també ha de ser molt estimulant pensar en les pròximes partitures que vas a interpretar, no? En què passarà, què hi haurà, no? Dins d'aquesta partitura, què vaig a descobrir, quin repte em va suposar, no? Sí, no, sempre t'ho planteges. I jo també preparant este programa, perquè ha sigut un programa que he tingut que preparar en poc de temps i tal, i no he viscut molt de temps en aquestes peces, no? Però encara tens temps, perquè imagina que aquestes peces t'acompanyaran. Tens temps, no? Però a diferència de la música, jo crec, fins al segle XIX, on el concepte d'estil és molt relevant, no? O sigui, tu tens l'estil juga un paper molt important. Tu escrius en un determinat estil i això determina no solament la música en si, sinó també com la interpretes, no? El que els anglesos diuen la performance practice. A partir del segle XIX i sobretot en la música de nova creació dels últims 50-60 anys, tens un poc la sensació de que cada obra és un món. És difícil parlar d'un estil. Clar, bueno, clar que n'hi ha estils, però tens la sensació de que cada obra és un món en si mateix, no? I necessites entrar i necessites veure aquests objectes que necessito per a aquesta obra, com els tinc que gastar i aquesta manera de gastar-los en aquesta obra no me van a valer en una altra obra i la tècnica inclús la tens que canviar moltes voltes, no? No sé, és un aprenentatge. Clar, però canvia moltíssim, no? O sigui, tu toques, no sé, toques música de Beethoven i toques música de, jo què sé, com es diu este, de Joseph Böhlfeld, que és un contemporani de Beethoven que viu a la mateixa època i que composa música molt pareguda i, bueno, més o menys vius... Pots intuir per on van els tirs, no? Clar, n'hi ha, diguem, un llenguatge comú i sí, una sèrie de convencions, exacte, no? Però avui, de l'obra de Raquel García Tomás a l'obra de Nono, a Paco Guerrero... Hi ha mons. Canvies tot. Canvies tot. O sigui, canvies inclús la manera en la que toques, en la que estàs en contacte amb les tecles. No? Probablement haurem d'esperar altres 50 anys, no?, per a que algú fiqui o te diga este era un estil, este era un altre, o... No bueno, també, sí. Pot ser que la història sigui qui xusgue. Sí. És molt interessant este programa, molt variat, la veritat, i també imagino que ha de ser estimulant poder interpretar obres tan diferents en tan poc de temps, no? En una hora... és una hora i un poc, no? Sí. I tocar tants pals i dir, ostres, en un moment anem a oferir-li al públic, això ha de ser també molt estimulant. És molt estimulant. A mi em sembla, jo des de fa uns anys tinc una espècie d'obsessió un poc en la versatilitat de l'intèrpret com a intèrpret, no? A mi m'interessa moltíssim l'art dramàtic perquè crec que ells tenen
ells tenen tècniques per a passar d'un personatge a un altre En en res. res. I això és la seva vida, no? I nosaltres moltes vegades estem obcecats en una forma de tècnica, en una forma d'entendre l'instrument, sí, és que jo he estudiat con no sé quién, entonces esta és l'escuela, no sé quant. O els estils, no? No, jo Clar, faig o música antiga, l'estil, no? no? Jo faig música d'això. Sí, exacte, no? I jo des de fa, pues això, un parell d'anys o tres estic molt convençut que el paper de l'intèrpret és tocar tota la música que puga, però sempre fer-ho de la manera més informada possible, no? És a dir, si tu, no sé, jo què sé, jo també he estudiat música antiga, he estudiat cembalo, he estudiat fortepiano, i si t'enfrontes a, jo què sé, a una partitura de Froberger, pues necessites entendre com funciona l'ornamentació en el moment, i si toques una partitura de Nono, pues necessites saber un poc de l'escola de Darmstadt, no? Entonces, bueno, jo què sé, és un treball que és molt gratificant perquè jo crec que te fa entendre també quin és el paper de l'intèrpret, no? No tant eixa idea romàntica de l'intèrpret un poc com a mèdium, quasi, no? Del compositor, un poc com si les intencions del compositor, no? Com que passen per tu, tal, no sé què. No és eixa idea mística, sinó és més, jo tinc que interpretar un paper. Una idea pràctica i amb un sentit. Clar, no? És eixa cosa me donen una partitura de Nono o de qui siga i la tinc que fer funcionar, no? I per a fer-la funcionar necessites aquestes tècniques i el meu llenguatge corporal ha de ser d'una manera i la meva relació amb l'instrument ha de ser d'una manera. Bé, doncs, amb aquesta reflexió tan interessant tanquem l'entrevista perquè no em passi de temps, que després se'ns rinya. Pau Fernández d'Enlloc, pianista, moltes gràcies per prestar-te a aquestes fàcils preguntes de No, molt interessant. Així a la mostra sonora de Soca. Moltes gràcies. Gràcies a tu.